Bé, crec que tots valorem de forma molt satisfactòria la trajectòria que té l'equip. Hem aconseguit un primer objectiu segurament molt abans del que tots ens pensàvem per la dificultat que comporta la categoria. I bé, i ara queda aquests 9 partits per seguir competint, per seguir sent el Girona que ha sigut durant aquesta temporada i lluitar fins al final per un objectiu que no és gens fàcil, que és difícil, però que l'equip ha demostrat que ha fet mèrits per poder aspirar a ell, i la idea és poder fer un bon tram de Lliga per tenir aquestes opcions d'entrar a l'Europa League. I és totalment lògic que tinguem aquesta il·lusió i que tota la nostra afició estigui il·lusionada i expectant davant d'aquest tram de final de Lliga. Però com una mica dèiem abans, l'any que ve hem de tornar a ser conscients de que el primer pas serà mantenir la categoria, ser molt competitius a la Lliga de Primera Divisió, i si al final tenim l'opció de disputar competició europea, pues, l'hem d'agafar també com un premi, com una il·lusió, i que la treballarem i que l'equip ho donarà tot. Però sempre hem de tenir molt clar quins són els primers objectius i que hem d'anar caminant i creixent conforme passen les jornades. Bé, pues, orgullós de l'equip, de com juga, de com defensa una mica la seva imatge, la seva identitat, i que creiem que el nostre soci, el nostre abonat, el nostre seguidor, pues, se sent content, se sent feliç de veure la trajectòria de l'equip, que ve a l'estadi, disfruta amb els partits dels seus jugadors, del seu equip, també disfruta amb la qualitat que tenen els rivals i que ens visiten a Montilivi, i una il·lusió i una idea que tenim de que perduri durant força temps perquè la gent de Girona, pues, es pugui veure representada amb la nostra institució. Bé, jo crec que l'equip ha anat creixent. Al final estàvem a segona divisió, en una categoria molt competitiva, molt exigent, que demanava un estat d'alerta i de concentració setmana a setmana. No, durant moltes setmanes no hi havia cap descans, hi havies d'estar durant molts i molts de partits amb màxima concentració. En els últims anys s'han viscut moments molt importants, que al principi no han tingut bons finals, però que l'insistir, el voler no baixar els braços, ens ha permès al final aconseguir-ho i avui estar aquí. I això també és un aprenentatge, una experiència molt bona, que ha servit a l'equip per en aquest campionat de primera divisió, pues, estar a l'alçada, a poc a poc anar trobant-se, agafar confiança i estar segur de si mateix, perquè un cop ets capaç de formar un bloc sòlid, un bloc fort, i havent jugadors de qualitat com es demostra que hi ha a Girona, pues, ets capaç de competir, ets capaç d'estar a l'alçada de la categoria a la qual estàs ubicat. Jo crec que s'ha de ser molt conscients de que som el Girona, que hem d'anar donant passes endavant any rere any. Ens equivocaríem si ens pensem que l'any que ve aconseguirem també la permanència a la jornada 28, 29, o la 32 o 33. Crec que hem de ser molt conscients que s'ha de tornar a treballar i s'ha de tornar a preparar molt bé la pròxima temporada, amb molta tranquil·litat i amb molta humilitat, sabent de que comencem de zero. Si ens pensem que hem quedat els vuitens, els novens, els sisens, l'any que ve hem de millorar o quedarem millor, és el primer error per tenir sorpreses molt, molt desagradables. Per tant, crec que tots hem de ser molt conscients d'on estem, del nivell d'exigència que hi ha en aquesta categoria, i ser capaços cada dia de amb el treball de tots els clubs, ser millors. Sí, és evident, sabíem que hem de donar passes endavant per millorar les nostres infraestructures. Una d'elles era aquest centre d'entrenament que tindrà el primer equip a Caldes, el Golf PGA, els quals estem contents per la relació que tenim amb ells i per la possibilitat de qualitat de treball que tindrà el primer equip. Seguim treballant amb l'Ajuntament per l'estadi de Montilivi, per millorar encara les infraestructures i l'estadi de Montilivi, també estudiant una mica la possibilitat de créixer en confort, en número de places de cara a la temporada que ve, perquè
cada dia pues, puguem ser més gent a l'estadi, la gent de Girona, de la província, pues, tingui totes les facilitats per poder gaudir de la primera divisió. Bé, primer de tot, agrair-los perquè el suport que estan donant a l'equip és exemplar. Estan vinguent a l'estadi partit rere partit, a vegades no en els millors horaris. Crec que també l'equip està corresponent i la gent marxa molt contenta i satisfeta per el que veu en el camp i que bé, això no ha de ser flor d'un dia o d'una temporada. Cada any hem de ser més, hem d'intentar créixer. Crec que estem creixent, la ciutat està abocada amb la institució. Crec que molta gent de la província comença també a venir a veure el Girona a l'estadi, viuen l'experiència de venir a veure un partit de primera divisió i crec que els agrada, que els enganxa, que tornen i bé, animem a que tots ens ajudin a portar més gent, per la nostra part ho intentarem també d'aquesta manera i que cada dia tinguem un Girona molt més il·lusionant, molt més sa i molt més gran, que és el que volem tots els gironins.